Bueno, jo crec que hi havia primer por perquè la policia només l'havien coneguda amb la repressió. I Catalunya sempre hi havia com una mena de complexa, molt facilón, que és a dir, nosaltres no servim. Per exemple, trobaves les primeres eleccions municipals que tothom es barallava per veure si es quedava la regidoria d'ensenyament, la de cultura, hi havia 50 voluntaris, la d'obres públiques tothom corria a veure si la podia agafar, però després se n'adonaven que hi havia una cosa que eren els bombers i la policia local. I deien, cony, escolti, qui ho agafa, això? Tothom mirava enrere, tothom s'amagava. No cal dir el Tarradellas, que em va fotre escales avall i em va dir que aquí l'important era la Guàrdia Civil, o el president Pujol, que la primera vegada que li vaig començar a parlar d'això em deia que jo havia llegit molts TVOs de Roberto Alcázar i Pedrín. Tingui en compte que els Mossos que havien al Palau, una majoria, venien de la Diputació de Barcelona, que sap vostè que hi havia l'inefable Samaranc, i allà hi havia fins i tot algun mosso, que jo vaig respectar perquè són gent molt gran, que portaven la insígnia de la Divisió Azul, els més grans de tot, gent a punt de jubilar-se, i alguns portaven alguna ensenya del règim anterior, això és claríssim. Jo crec que el president Pujol es va trobar en calçotets o sense, quasi, no? Vull dir, i a passar d'una sèrie de voluntarioses persones que estaven allà, si el capitán Gómez Alba i sus muchachos, alguns dels seus, no tots, deixin pujats, ens deixin detingut a tots. I el que no podia ser és que les nostres institucions estiguessin a disposició de que 50 falangistes o feixistes armats poguessin assaltar el Palau. Jo crec que això va començar a sensibilitzar a la nostra classe política. El poder polític no existeix si no té 3 eixos. I un d'ells és el poder coercitiu. Si tu no tens el poder coercitiu, no existeixes. Jo diria, a més el poder de la informació, que això encara no ho han entès els nostres polítics. Home, miri, a veure, jo crec que el que no seria lògic és que no fos així. M'entén? Vull dir, miri, a veure, el que nosaltres no hàgim tingut sentit d'estat no vol dir que l'Estat no tingui sentit d'estat. Per la qual el que és lògic, amb la dinàmica de la seguretat, de la defensa i de la intel·ligència, és que l'Estat tingui elements infiltrats, vull dir, a dintre les nostres forces de seguretat. I que potser les va tenir fins i tot en la meva època. Jo crec que l'Estat és una funció que té que fer, igual com si nosaltres tinguéssim un Estat també ho faríem. Veig molt maquiavèlica la pregunta, no? Lo lògic, si visquéssim en un estat seriós i tinguéssim un estat seriós, és que nosaltres contestéssim amb el mateix en els altres, no? Vull dir, però jo crec que desgraciadament no és així, per lo que li he dit jo, de manca de sentit d'estat. Ja m'agradaria que en tornessin a donar la llicència d'armes, però vull dir, dec ser perillós. Hi ha encara centenars de persones molt grans, exguàrdies de Franco, exmilitars golpistes que segueixen tenint les armes. Jo no el tinc. Bueno, escolti, algú s'ho ha de plantejar, això. Cada Espada és un home de les clavegueres d'aquest país. Sempre hi ha hagut ressentits, personatges de l'autoodi. Jo l'he volgut centrar en ell perquè en aquells moments ell estava treballant, si ho nega m'és igual, que anem a judici si vol, doncs estava treballant amb el senyor Martí Jusmet i feien uns informes especials en contra del govern de Convergència i Unió i també algunes coses en contra de la policia de Catalunya, amb altres personatges que ara no val la pena entrar-hi. Però aquest personatge que ara ens diu Espanya i no ens diu unes quantes coses en discursos que ens fa, ja era un personatge nefast al servei de les institucions de l'Estat. El que sí que he vist jo és que el policia, quan ja porta 10-15 anys, i veu que el que pot fer ell, la lluita que té ell contra la delinqüència, doncs arriba a un punt que queda frenat pel poder judicial, que queda frenat per la reinserció, que queda frenat per l'opressió econòmica d'alguns sectors, que queda frenat per uns poders fàctics que impedeixen certes coses. Sí que és veritat que a mi m'ha fet reflexionar, i sé que és dur, i sé que queda com molt revolucionari dir això, és si la nostra societat vol assolir el risc frontal d'entrar a sac per acabar amb la delinqüència. I acabar-ho, cuidado, no des de com acaben les dictadures, que és allò mà dura i vinga, sinó acabar-ho amb democràcia, mantenint l'estat de les llibertats, mantenint l'estat de dret, i això és el que a mi em fa molta por, vull dir, simplement és una reflexió. Primer, jo crec que tortura a la policia catalana no n'hi ha hagut mai. El que hi ha hagut és extralimitació i hi ha hagut mals tractaments, que són coses diferents. Sobre la policia de Catalunya hi ha una guillotina molt important.
que és la llei de cossos i forces de seguretat de l'Estat. És cert, quan a vegades algun dels nostres Mossos es posa vermell i li cau la cara de vergonya, quan un alt mando de la Policia Nacional, la Guàrdia Civil, diu «Ustedes son auxiliares nuestros», això amb la llei a la mà és veritat. És veritat, això. No és la China que té una disposició addicional, però nosaltres sí. Per la qual cosa, el que s'ha de demanar en el proper govern de la Generalitat, en el govern, i a totes les forces polítiques catalanes unitàries darrere la seva policia, és que modifiquem aquesta llei de cossos i forces de seguretat de l'Estat, perquè si no, avançar serà extraordinàriament difícil.